El sindicat de Comissions Obreres a Tarragona ha presentat diverses propostes per un pla de xoc per la reactivació social i econòmica del sector turístic, després que hagi quedat realment afectat per la pandèmia. Plantegen un gran acord entre les administracions, ens locals i agents socials per millorar el sector i fer canvis estructurals. Pues nosotros reclamamos la creación de esa mesa del CAMP de Tarragona, que pueda dinamizar, a la que presentaremos estas propuestas que os estamos presentando, para con las que se puedan hacer desde la patronal, desde las administraciones, dinamizar el turismo en Cataluña. Esa es nuestra primera propuesta. Aposten per diversificar el model turístic, no només potenciar el turisme de sol i platja estacional, sinó impulsar el turisme cultural, mediambiental, històric i gastronòmic durant tot l'any. Tenemos los elementos para que se amplíe la temporada. El plan de turismo social que planteaba Ramón, acuerdos culturales, el plan de creación de espacios de congresos, etcétera, etcétera, que puedan servir también porque es una fuente de inversión. Aquest pla de xoc presenta diferents eixos claus del turisme relacionats amb l'ocupació, la salut, la qualitat i les infraestructures. Mesures i ajudes per protegir el mercat a les persones treballadores, als clients i promoure, per tant, un turisme més sostenible, de proximitat i amb una orientació, diuen, a la generació de més valor.